No, ahí estàs És un bé. cap. Així no sí que les... Ahí estàs bé. Bueno, ja estem així i ha vingut Fuster de currar, Bon dia. empalmant curros, Després de fer 12 hores, ara sí. A cobrar. Ai, a Una currar altra. i a cobrar. Una altra en El Aigua més ric Navia d'Espanya, home. Molt bé, Fuster. Este home els té grans. Este home es mereix una placa perquè de veres, este home treballa més que viu. Que va, tampoc tant. Entonces, anem a fer una pregunta a Fuster, que avui ha vingut, també. 2 dies seguits, Fuster! No me ho esperava ni jo. Molt bé! No me ho esperava ni jo. Però bueno, estem així. així. N'hi ha que complir, home. Bueno, i venim així en unes recomanacionetes ràpides. Anem Bueno, con totes les programes no, però com en els últims programes, sí, diria jo. prous. En la part de la música anem a recomanar-vos un grup que ja fa temps que està petant, no? Prou. Sí, és possible que el conegueu. És prou mainstream, entonces. I el grup és La Fumiga. L'heu vist, l'heu sentit? La Fumiga és probable que el conegueu tots, és un grup d'Alzira. Són 50 i la mare, són molta gent. I l'Apuntador. Seràs la veu d'eixe poble que crida, que es deixa la vida, que mira endavant. Seràs camí, seràs port diluït. I l'apuntador és bo que... Jo tinc bueno, jo suposo que van eixir d'una xaranga Correcte, i... correcte, era una xaranga. I els així prou bé, perquè ho van professionalitzar, es van... Fuster, aparta't un poquet el micro d'això perquè t'has escoltat totes les respiracions. Minut jabalí. Ja ho crec. Bueno, això, un grup que vas començar, jo crec que vas començar com una xaranga, de fet, Mediterrània i Carrasquetón, que van ser de les primeres cançons, són, jo crec que és la cançó més tocada en totes les xarangues de tota València, Sí, pràcticament, per les falles. És per les falles, i vull dir que avui en dia segueixen fent els arreglos que feien en antes. No, Ara sí, ja no sí, ne sí, fan tants, correcte. però antes sempre feien arreglos per a compartir-los. Fuster, para ja, tio. ¿En serio, loco? Sí. Ahora. La cosa és intentar que l'aire que ix del teu nas que no vaig a... Ja està. Vale, que no vaig a cap al micro. I això, La Fumiga. Damunt toquen ara el dia 23 en Ontinient, en un concert molt xulo, molt barat, en companyia d'Auxili, Jazz Woman i Plan B. Sí, pues això, musiqueta per a... Plan B. Musiqueta Molt bona. per animar-te el dia, un dia que estigues així de bajona, un poquet de La Fumiga està bé. Sí. Pel·lícula. Pel·lícula. Vos portem un pel·lículon És que estic molt il·lusionat per Quin pel·lícula? recomanar esta pel·lícula. que també té que veure en la música, Sí. concretament en un grup de rock and roll. De metal, quasi. Rock, sí, va, rock metal. Que es diu AC/DC, La tal qual pel·lícula- com sona. La pel·lícula es diu AC/DC i De latina Mosquisi. SI/DC I lo que segueix. tal qual com sona. Claro, es la de Santiago Segura, ¿no? Correcte, Efectivament. Santiago N'hi ha dos Segura pel·lícules. i Flo. Exactamente. N'hi ha dues pel·lícules. Ah, Jo vos vull Florentino recomanar especialment la primera, que és AC/DC Amor a lo Bèstia. La segona no cal. La segona puc veure-la hasta passats 45 minuts, després perd. Però no està gens mal. La veritat que és una pel·lícula de les que dius és roïn. Estàs veient-la i dius és una pel·lícula molt roïn. Humor español. Però De lo lo que roïn és, està guapa. el fa molta gràcia. Sí. Damunt és un humor molt absurd, molt censurable, és un humor molt simple, clavant polle, o sea, coses sexualitzades, drogues, alcohol... Vamos, típica pel·lícula de Santiago Segura. Claro, Sí, con Torrente. correcte. Sí, Vamos, un humor una molt paregut al claríssima. de Torrent, efectivament. Però per això, i tens com a protagonistes a Flo i a Santiago Segura, que la veritat que fan una combinació els dos prou Explosiva. prou explosiva, la veritat. Chispa. Estava pensant en la paraula Isa. I per No, sí, últim, perquè això. Clar, i per últim venim a portar-vos una sèrie que ja no està a l'antena, però que sí que està en YouTube, la podeu buscar, que és una sèrie de la nostra infància. No sé si l'heu vist, si no, pues no teniu part d'aquesta infància, que és la sèrie de Dinosaurios. Sí. O sea, a mí ahora a bote pronto, bueno, así estaré fijando la ¿Cómo imagen. suena? Entonces sí que vos sonarà quan vegeu la imatge. per estratges i per... I O per, sea. i per senyoteig. O sea, la causa de les meves primeres pesadillas. Sí, sí, posiblement. Los muñecos esos que daban mal rollo, que no te dejaban dormir Sí, la sí, primera literal, noche. ¿En serio vos habláis mal rollo? Te lo juro. Sobre todo el chiqué, loco. O sea, El chiquete era horrible. pues a mi me caía mal. horrible, eh? A mi Sí, em sí. a mi em feia tota la risa, tio.
A veure, després han eixit memes, ja veient tot de més major i, òbviament, pues, dius, Jo crec- hòstia, me jo caguen crec- el pixorro Jo este, crec saps? que Ja ho crec. si ara un dia, una nit, ara quan vinga l'hivern, una nit que ploga, fem una quedeta i ens fiquem a fer-se 4 petes suís i a veure aquesta sèrie, es riurien prou. Sí, la veritat que sí. Estic segur, perquè damunt jo recordo buscar vídeos i fan prou paròdies, en plan prou paral·lelismes a lo que és la societat actual. En plan, hi ha un capítol en el que Bueno, societat El- entonces. clar, el fill major es fa vegetariano. Clar, i ja per començar, però nosaltres som carnívors, nosaltres som dinosaures, nosaltres som... Clar, perquè som T-Rex. Nosaltres som el T-Rex, nosaltres tenim que menjar carta, no sé què, i pues, el xaval... I de fet pues, és com que li troba en el quarto una bolseta, tipo com un chivato, com si fos brossa, però en palets de carrota. És com, no s'ha salido vegetariano, com si fuera porrero, saps? Pitjor, eh? Pitjor, clar, és com, uah, vaig a morir-me. I, pues això, és una sèrie que jo crec que si tornara enganxaria molta penya, de nou. Com el crack en els 80. I anem a seguir